Alguna vegada has pensat que les matemàtiques s'haurien de treballar d'una manera més experiencial? Creus que hi ha un únic camí per resoldre un problema? Si mai t'has fet aquestes preguntes, t'encantarà Matemés, el nostre projecte de matemàtiques manipulatives, avalat per uns quants anys d'èxits a primària i que ara presentem també per als nivells de 4 i 5 anys d'infantil. Matemés està inspirat en les noves metodologies de l'ensenyament de les matemàtiques. Es basen en la manipulació d'elements per fomentar el raonament lògic i construir el sistema numèric, i també per afavorir que els nens i les nenes desenvolupin estratègies personals de resolució de problemes. El joc, l'acció i l'experimentació amb el propi cos són les eines fonamentals de l'aprenentatge. La metodologia parteix sempre d'un treball col·lectiu que afavoreix el pensament divergent, és a dir, la capacitat de comprendre que hi ha diferents formes de resoldre una mateixa situació problemàtica. Les situacions que s'hi plantegen estan connectades amb l'entorn immediat, ja que la vinculació emocional dels nens i les nenes amb aquests espais afavorirà l'aprenentatge. És un material obert, estructurat en blocs de contingut, que permet, si es vol, seguir una seqüència de treball diferent de la proposada en el projecte. Anem a veure quins són els components de Matemés. Començarem pel material de l'alumnat. El projecte Matemés el formen 3 quaderns per curs. El format del quadern del tercer trimestre de 5 anys és vertical per facilitar la transició cap a primària. Cada quadern consta de 20 fitxes i diverses pàgines d'adhesius. Les fitxes estan marcades amb una banda de color segons el bloc de contingut al qual pertanyen: nombres, resolució de problemes, posicions i geometria i mesura. Al revers de cada fitxa es detalla la proposta de feina col·lectiva prèvia a la feina individual. Els quaderns de l'alumnat van acompanyats d'un material manipulatiu que és imprescindible. Per a 4 anys, una recta numèrica amb imatges i 12 cotxes de joguina per fer recomptes, sèries, agrupacions. A 5 anys, una recta numèrica, un joc de reglets Cuisenet i una bossa de depressors per treballar la numeració. Un altre element de gran importància a Matemés és el material d'aula. Amb Matemés disposaràs d'una bossa de material manipulatiu amb una gran riquesa d'elements: escala numèrica, agulles d'estendre monobloc, monedes, daus inflables amb butxaques. Un element destacable és el gran mural de plàstic amb butxaques, que va acompanyat de més de 200 targetes de nombres, figures geomètriques, colors, imatges, símbols. Aquest material permet construir la taula numèrica i té moltes altres aplicacions a l'aula. El projecte compta amb una completa aplicació digital que conté diverses seccions: fitxa a fitxa, que inclou els PDF de les fitxes per projectar-les a l'aula, bits de subitització per entrenar l'estimació de quantitats, un apartat de jocs, làmines per treballar els nombres, la suma, l'estimació i els problemes, i també fitxes imprimibles per reforçar alguns continguts. Matemés també té una oferta molt completa de material per al professorat. El professorat disposa de 2 manuals: la seqüència de feina pas a pas i el llibre de recursos. A la seqüència de feina pas a pas s'explica la sessió de feina col·lectiva i la de feina individual corresponents a cada fitxa. A més, s'enumeren els continguts que es treballaran, els materials necessaris i els recursos digitals associats. El llibre de recursos és comú per a tots 2 nivells. Inclou la metodologia del projecte i l'avaluació, i també un document per implicar les famílies en el projecte. També es proporciona la programació de continguts, plantilles d'avaluació. Aquestes són les característiques principals de Matemés, un projecte obert inspirat en les noves metodologies d'ensenyament de les matemàtiques, basat en el joc, l'acció i la cooperació i centrat en l'entorn proper de les nenes i els nens d'infantil. Esperem que t'hagi agradat i t'assegurem que si treballes amb Matemés et sorprendrà l'interès, la motivació i el ràpid progrés dels teus alumnes i les teves alumnes en l'aprenentatge de les matemàtiques. Visita la nostra pàgina web PEDUPAC per trobar-hi més informació i mostres de tots els seus components. I si et cal alguna cosa més, posa't en contacte amb el delegat o la delegada del grup promotor Santillana del teu centre. Moltes gràcies per la teva atenció.